Després de 144 dies sense programació, el Centre Cultural aixeca el taló aquest dijous amb una declaració d'intencions, l'aposta per la cultura. Sol Picó hi porta l'assaig general de presentació de la seva darrera creació, Maldites plumes, i aquest mateix dijous els responsables de l'equipament han presentat la temporada de tardor amb una trentena d'espectacles, una part reprogramats per les cancel·lacions a causa de la pandèmia. S'han pres totes les mesures necessàries per garantir la seguretat de tothom i s'han previst totes les casuístiques. Si cal anul·lar, es farà la devolució de les entrades venudes i si hi ha limitacions d'aforament es faran dobles funcions dels espectacles programats. Agrair molt al públic i animar també a la gent que donem una lliçó en aquest sentit, no? De dir, saps, volem una ciutat amb cultura, volem uns teatres amb espectacles, nosaltres apoyem, donem suport comprant entrades. Després ja veurem què passarà. De fet, com sempre, el Centre Cultural, que té un pes molt, molt important la dansa, aquests 30 anys, el 30% pràcticament 7 espectacles són de dansa, però com sempre treballem tots els públics, que tothom tingui el seu moment per venir al Centre Cultural. Pel que fa a la programació, s'adreça com sempre a tots els públics. L'Orquestra Simfònica del Vallès hi farà 3 concerts. Per al públic més familiar destaquen els musicals Dumbo i Aladdin, així com l'actuació del Pot Petit i l'espectacle de dansa Trencanous. Els amants de la màgia tindran ocasió de veure Jorge Blas i el mag Lari. També hi haurà circ de la mà de l'associació Tub d'Assaig 770 i el gran circ acrobàtic xinès. El teatre tindrà un to marcadament humorístic. S'hi podrà veure el Pare de la Núvia i els espectacles de Carles Sans, Peyu, Pep Plaza i Matita de Granà. Pel que fa als concerts, els noms són Blaumut, Strat i Manel Fuentes. La temporada inclou a més els musicals d'Òpera Locos, Forever Young i el tribut Michael's Legacy. I en dansa, el Ballet i Orquestra de Sant Petersburg, la tercera gala de ballarins catalans al món, Gibó i Dance Company, així com Malandain, Ballet Biarritz, el Ballet Nacional d'Espanya, Kibbutz Contemporary Dance Company i Lucía Lacarra i Matthew Golding.